Doncs feia molts dies que no la tenien amb nosaltres i per això el darrer programa per la tele i per la ràdio que fem, doncs la vam convidar per diferents motius, perquè a la biblioteca també feu cosetes i també perquè també tanqueu uns dies que hem de comentar i perquè potser a les festes és un bon moment per regalar un llibre. Sempre és un bon moment per regalar Sempre per les un festes llibre, és una bona excusa. però ara fem molts regals, sí. Mm. I un llibre sempre és benvingut, sobretot pels nens, no? Sí. Bueno, i pels grans també, no, per tothom, per tothom. Bueno, comencem pel principi. No ho deixem així. Com esteu d'actualitat a la biblioteca? Bé, bé. Sí? Bé, sempre... Què tal el 2024, Marta? Bé, hem anat pujant xifres nosaltres. Les biblioteques hem anat pujant xifres que des de la pandèmia les hem pujat molt a poc. Ja. Ens ha costat, remuntar això. Sí? Però sí, jo crec que aquest dia ha sigut l'any d'estabilitat, ja. Bueno. Sí, i amb activitats també. Amb activitats també? També la gent que ha vingut també. De quantes activitats estem parlant? Buf. Aproximadament al cap de l'any, no, o sigui, per comptar-les és difícil, Sí. però quines falten Però per fer? de visites... que ens faltin a nosaltres ara, ens en falten un parell ara ja. Un parell, ja. Però hem fet molts tallers, hem fet tallers de jocs, hem fet, per exemple, 54 visites escolars, em sembla que són. No, sí, haurem fet això, més o menys, unes 50. Aproximadament. Sí. Entre 50 i 60, ho deixarem aquí. Perquè us feu una idea, llavors nosaltres fem de clubs de lectura, en fem uns 10 o així, entre els diferents clubs que tenim. I què més fem? Fem unes 9 o 10 sessions de cine xic, hem fet de cinema, 8 sessions de contes, doncs tot suma. I coses que segur que em deixo, tallers de manualitats, tallers de formació d'usuaris. Quins són els mesos que més afluència teniu, a l'estiu o no? Amb usuaris al taulell, sí. D'usuaris al taulell, sí. Nosaltres, bueno, clar, la població d'Hospitalet es multiplica per no sé quant, doncs la de la biblioteca també. Es nota molt, i a més és una sort això, perquè la gent de fora vol venir a la nostra biblioteca com si, bueno, els encanta. I a més t'ho diuen, que jo sempre ho dic això, que a mi m'omple moltíssim. Quan arriben a la biblioteca et diuen ai, és que aquesta biblioteca que tenéis tan bonita, bueno, ho dic en castellà perquè la majoria venen de Saragossa, de Logroño, i ens diuen això, i tu fas, jo sempre els dic als meus companys, fas, fuà, te pavonees, no? Clar. No? I és un goig, i la majoria de gent doncs ve perquè hi està a gust, perquè li agrada el que tenim, tot i que moltes vegades tenen la limitació de l'idioma, no? Del català, però escolta tu, és així, no? I jo crec que hi estan molt a gust i són molt fidels, aquesta gent també. Molt bé. I després els usuaris d'hivern, que són els de tot l'any, que nosaltres sempre fem formació d'usuaris, les visites escolars aquestes, perquè tothom, sempre ho fem perquè tothom se senti a gust a la biblioteca, no? La senti seva. Exacte. Clar. Jo sempre els dic això, en les visites escolars ho remarco molt. Heu de trobar el vostre lloc a la biblioteca. Escolars de petits, de grans, de classes de català, no?, que venen a la biblioteca, i els dic, és que és un lloc per vosaltres, també, la biblioteca. Penseu que és un lloc per tothom, Sigueu com sigueu, tingueu les aficions que tingueu, segur que trobareu el vostre espai, el vostre material, el vostre moment per estar a la biblioteca i estar-hi molt a gust. Doncs partint d'aquesta base, ara d'aquí a final d'any, teniu alguna activitat? Ens queda per fer nosaltres un teatre i una sessió de cine xic. I després ja, com que fem vacances també alguns dies, i el teatre és un teatre del Salvat Papasseit, en referència a aquest autor que celebrem els 100 anys de la seva mort, que es diu Els nens de la meva escala, i és una obra de teatre familiar per nens bastant petits, a partir de 4 o 5 anyets ja. No l'hem vist nosaltres, aquesta obra, naturalment, però que sembla molt visual i molt ben feta, no? Perquè a més és per posar en rellevància aquest autor, no? El Salvat Papasseit, que un poeta important per nosaltres, però que durant molt temps va estar oblidat, no? I ara que celebrem els 100 anys aquests, doncs el reivindiquem. Molt bé. Això és una de les actes. Això és el dijous, serà dijous. Aquest dijous? Sí, a les 6 de la tarda. Molt bé. És una data una mica estranya perquè nosaltres no fem
Per part de la biblioteca, normalment activitats en dijous no en fem, però, bueno... Era necessari per encaixar-la, per encabir-la, l'hem encaixat aquest dia, exacte. I què més? Doncs ja ens quedaria un cine xic, que farem una pel·lícula que es diu La fada de les estacions. El Cine Xic és un programa d'Òmnium Cultural i de la xarxa de biblioteques públiques de Catalunya que programen una sessió al mes de cinema per a diferents edats i és cinema no comercial. O sigui, és un cinema que té pel·lícules que tenen algun valor pedagògic. I la veritat és que són molt boniques, molt boniques. Normalment n'hi ha per diferents edats, a partir de 4 anys, a partir de 7 anys, que sí que els temes ja són una mica més complicats, i després moltes vegades és una pel·lícula i uns quants curts, o només curts, o... Això abans de la pel·lícula nosaltres ho diem. I sempre van acompanyades amb un dossier pedagògic per treballar aquell tema, la família que vulgui. Sí, sí, sí. O la persona que vulgui, o... Nosaltres sempre l'enviem, aquest dossier, perquè les famílies sàpiguen de què parla aquella pel·lícula i quins temes es poden tractar. Ah, molt bé. Sí. I aquests són els dos activitats les que ens queden a activitats nosaltres. que us queden. Perquè el club de lectura... El club de lectura el reiniciarem al gener, el fem un cop al mes nosaltres. Ara estem llegint una obra que es diu El temps de les magranes, de la Caterina Carmany. I, bueno, una obra... No ho sé, ja t'ho explicaré perquè justet l'he començat, però a mi sí que m'està agradant de moment. Sí? Vale, doncs Sí, molt bé. és una possibilitat de lectura també perquè és un llibre bastant nou. Vale. En quant al club de lectura, sé que hi havia llista d'espera, com està en aquests moments? Sí, ara vam fer entrar a tothom. Nosaltres normalment quan comencem la temporada, encara que la veritat és que érem un grup molt nombrós, perquè devem ser uns 25 o 26, que jo sempre explico que això a nosaltres ens dificulta molt el lot que hem de tenir per donar en els nostres lectors. Perquè quants teniu de màxim? Clar, Us passen un màxim de llibres? clar, nosaltres les biblioteques normalment tenen lots de 20 llibres o... Normalment després n'hem de demanar uns altres a unes altres biblioteques per préstec interbibliotecari. Bueno, ens complica la gestió. Vale. Però bueno, sí que és veritat que estem molt a gust perquè tenim gent que està molt implicada i de moment ens funciona molt bé. Per tant, és un grup nombrós que com que no tenim cap problema, doncs ja està, no passa res, estem a gust. Molt bé. En quant a llibres, que podem parlar d'algun llibre? Sí, això m'ho he estat pensant i ara per Nadal, bueno, clar, és que si heu de comprar llibres, el millor que podeu fer és trepitjar les llibreries, no? Llavors, sí, això està és clar. un bon moment, no? Això està clar. Llavors no us diré, agafeu aquest llibre que... Jo, per exemple, ara m'estic llegint unes novel·les d'una autora japonesa, que, increïble, ho trobo increïble, però m'han enganxat moltíssim. Aquesta escriptora es diu Aki Shimazaki, no sé si ho pronuncio bé. Bueno. Viu al Canadà i escriu en francès, però ara s'han anat traduint, mica en mica s'han anat traduint les seves obres. I m'agraden perquè són molt breus i són sèries, val? O sigui, són breus, però potser n'hi ha 5 d'obres, no? Sí, Que en sí. castellà fins i tot s'han publicat com a un sol llibre, però en català Les han s'estan enganxat publicant totes. individualment, val? I llavors a cada obra, jo això no ho sabia, però cadascuna te va explicant un dels personatges que després ho lligues tot i allò forma la història. O sigui, t'has de llegir 5 llibres curts, és innovador també això, no? 5 llibres curts perquè tu realment coneguis tota la història. I això m'ha enganxat molt. A tots els components de la història. Això a mi ara, el primer que vaig llegir vaig pensar, ai mira, està bé. Però el segon vaig pensar, anda, però si això fa relació, no? Això va lligat amb tal cosa. I llavors veus l'altre personatge des de l'altre cantó i te vas enganxant cada cop més. És que Això no havia passat mai? No havies experimentat mai aquest tipus... Amb un mateix llibre sí, però així amb diferents sèrie, entregues? Amb una sèrie de llibres. Exacte, amb diferents entregues. Molt bé. Vale. I bueno, jo m'estic llegint una que es diu L'ombra del card, però aquesta senyora tenen títols bastant impronunciables i molt difícils de recordar. L'ombra del què? L'ombra del card es diu la sèrie aquesta, però els títols es diuen Suisen, Fukinoto, Hozuki... És molt complicat. Però són els noms propis dels protagonistes? Sí, clar, Clar, si fossin d'Andalusia es dirien Pepe, Manolo, però clar, és que estem parlant del Japó. Exacte, però després dius, aquest me l'he llegit, és que ja no me'n recordo, perquè amb aquest títol, per favor, complicat. Bueno, però si sabem el nom de l'autora, que has dit que es diu... Aki Shimazaki.
Aki Shimazaki. Llavors, doncs, si a algú li interessa, perquè entra dins de... forma part de l'originalitat de fer un regal, doncs està força bé. I a més la cultura japonesa té molta tirada ara. Sí, home, és que ara està de moda. Doncs està molt de moda. I a més és totalment diferent a la nostra. També és per aprendre més coses de la cultura japonesa, aquests llibres. Està força bé, no? També està bé. D'una manera fàcil. Això és una que podeu trepitjar en una llibreria que segurament trobareu. Algo més? I per nens també veig que s'està publicant molt, m'he donat compte que s'està publicant molt ara, en relació al Petit Príncep, que nosaltres que ja sabeu que en el nostre municipi té aquest lligam. Llavors, ara és que n'hi ha moltíssims de llibres del Petit Príncep, també. I vaig pensar, ai, mira, també és un tema de sempre, no? Sí, és un tema de sempre, de diferents generacions, i que els pots anar, pots anar recuperant. I després també us volia recomanar, que de vegades no hi pensem, que és un bon regal una subscripció a una revista pels nens, perquè als nens els agrada molt rebre coses. A la bústia, no? Sí. Rebre una revista a nom seu a la bústia, això és lo més de lo més. És veritat. I llavors aquestes revistes són molt boniques, però molt boniques. De quines revistes estem parlant? Bueno, de Cavallfort, del Tatano, del Reporter Dog, de la Cucafera... N'hi ha moltíssimes, de veritat. Sí? Són una mica cares si la compres a fascicles, però ara les editorials fan ofertes, si et fas la subscripció i aquestes històries. I jo sempre, quan venen les visites escolars, és un tema que remarco molt, perquè els dic, amb una revista, encara que tingueu molt poca estona per llegir, podeu aprendre moltíssim, moltíssim. Si s'aficionen a llegir una revista, o diferents títols d'una revista, hi ha de tot a les revistes, i ho expliquen molt bé i molt bonic i molt amè. Molt bé. I fins i tot per nens o nenes que no els agrada molt llegir. L'incentiu aquest de trobar-se la revista La Bústia, que va a nom teu i és per tu, doncs és un valor afegit. Un valor afegit que, a més, cuiden un hàbit, que després potser es pot traduir amb algo que no sigui una revista, que sigui algo més. Doncs, Marta, i ara, si parlem de festes, de quins horaris estem parlant, quins canvis trobarem? Bueno, tancarem el dia 23 i 24 nosaltres, després obrim el 27 i el... 23, 24, 25, evidentment. Sí, clar. Així 26. Fora de lloc seria el 23, 24, 25, 26, després obrim el 27 i el 28 i tornem a tancar el 30 nosaltres. 30, 31 i 1. Fins al dia 2? Sí, el dia 2 tornem a obrir. O sigui, diguem-ne que els primers dies de la setmana està tancat i els últims ja estarà obert. Quan hagin passat les festes ja tornem a obrir. Amb el mateix horari? Les 2 setmanes. Sí, amb el mateix horari. Sí? Sí. Doncs, no sé, nosaltres sobretot volíem fer una pinzelladeta de lo vostre, també donar-te les gràcies per tota la tasca que feu envers a les biblioteques, i no només les biblioteques, sinó també amb activitats pels més petits. T'agradaria afegir alguna coseta més? No, això, que si voleu que seguim explicant coses de la biblioteca, doncs aquí em teniu. Molt bé. I que sabeu que les meves companyes i jo estem sempre al taulell per atendre-us. Estem al Nadal, tens l'ocasió d'adreçar-te als que ens escolten i als que ens veuen, en nom de l'equip de la biblioteca. I tant, que de veritat que us desitgem que pugueu estar molt en família, sobretot, que ho passeu molt bé, que tingueu molta salut, i que els Reis us portin molts llibres i tot el que heu demanat. Molt bé, doncs ens veurem l'any que ve, no, Marta? A veure si el 25 el tenim una mica més per aquí. Que els tens una mica oblidats. No, vosaltres també teniu molta feina. Sí, és veritat. Però bueno, moltes gràcies per estar aquí, desitgem el mateix per tu i tot el teu equip. I doncs ens veurem ja després de totes les festes. D'acord, fins aviat. Gràcies. Adéu. Doncs la Marta Fígols, ella sempre és la nostra referència en quant a la biblioteca i els llibres. Ara parlarem d'història i ho farem amb la Fos Tejero.